seguidors de Natura en Català. Ens trobem avui després del confinament. Hem arribat ja a una fase en la qual podem sortir a fora, podem quedar, podem fer vídeos de Natura en Català. I res, era dir-vos, comentar-vos, espero que estigueu bé, espero que el confinament no us hagi afectat gaire i com a mi espero que el confinament us hagi donat profit a l'hora dels estudis. Com deia en Kobe, espero que us hagi anat bé i mireu la natura, que aquest dia està més bonica. Per tant, recordeu deixar-la així, que la natura és més bonica que ella, que no t'estima.